El professor Albert Balcells és catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona. És una de les primeres autoritats en història contemporània de Catalunya i és també un honor que el puguem tenir entre nosaltres en aquesta sala que ell coneix també de tantes conferències per parlar de Lluís Companys. Té una molt extensa bibliografia, que només els hi llegiré alguns dels títols més significatius. Penso que un historiador és la seva obra i més que fer una síntesi de la seva trajectòria, esmentaré els títols i veuran la linealitat i la constància des del seu treball, des d'aquell primer, el 1965, el sindicalisme a Barcelona, els moviments socials a Catalunya, País Valencià i les Illes, cronologia, Emili Gidal i Josep Termes, el problema agrari a Catalunya, la qüestió rebassaire, de la qual ja hem parlat aquest matí de l'any 69, crisi econòmica i agitació social en Catalunya de 1930 a 1936, l'ideari de Rafael Catalans, El arraigo del anarquismo en Cataluña, selección de texto, Cataluña contemporánea, trabajo industrial y organización obrera en la Cataluña contemporánea, marxismo y catalanismo, historia contemporánea de Cataluña, Rafael Campalán, socialismo catalá, justicia y presons después del maig del 37 a Cataluña, intents regularitzadors del conseller Bosch Pere, història del nacionalisme català, dels seus orígens al nostre temps. Diversos d'aquests han estat traduïts a l'espanyol i algun com aquest a l'anglès també. L'escoltisme català, amb Genís Samper. La història de Catalunya Debat, els textos d'una polèmica. La Mancomunitat de Catalunya i l'autonomia, una obra de referència actualment amb el que ha significat l'aniversari de la Mancomunitat. L'edició completa de l'obra de Prat de la Riba, amb Josep Maria Ainó. La biografia de Miquel Coll i l'entorn. Historiografia i democràcia, violència social i poder polític, alguns d'aquests llibres són recopilacions de treballs acadèmics, l'Institut d'Estudis Catalans i la Diputació de Barcelona sota el règim franquista, la història de l'Institut d'Estudis Catalans en col·laboració amb Enric Pujol, en dos volums, Lluís Companys i la seva època en una obra col·lectiva coordinada per Jordi Casasses, en la qual la majoria dels ponents de la sessió d'avui hi han participat. Història de Catalunya amb Flors el Sabater, Antoni Simón i Arturo Pérez. Llocs de memòria dels catalans, que va ser premi a Rahola, que com els anteriors els hi recomano, es fa difícil dir algun de recomanació, però aquest té una particularitat especial que és que afecta el conjunt de la societat en temes vius. Catalunya ante Espanya, los diálogos entre intel·lectuals catalans i castellanos, de l'any 2011, i la història dels països catalans de referència amb Núria Sales en el tercer volum i darrerament ha publicat un volum sobre dones feministes i des de l'any 65 fins a l'actualitat, i que per molts anys no fluixi, va seguint en aquesta labor d'acostar-nos. No els he esmentat els articles, i no ho faré pas, són més d'un centenar llarg, i per tant sobre Lluís Companys ell va participar, com alguns dels ponents d'aquest matí també, en un cicle de conferències que també el vaig presentar en el 25è aniversari, en el 50è aniversari de la commemoració de l'afusellament. Ara ens trobem amb el 75è aniversari i sobre Lluís Companys a la Guerra Civil és una de les persones que ha efectuat una de les visions més lúcides, més interpretatives, agosarada, sempre naturalment amb fonamentació. I per tant, és un autèntic plaer que estigui entre nosaltres avui. Benvingut, Albert. Gràcies, Maria. Demano disculpes per no haver pogut aquest dematí estar aquí a l'hora que havíem quedat i espero compensar-ho ara, amb l'inconvenient que el canvi d'ordre cronològic fa que després, diríem, de la imatge del president Màrtir, parlar del president Companys de la Guerra Civil, que és una època en què els seus actes són més discutibles, doncs pugui semblar com una mena d'esmena, que no ho és, evidentment. Bé, Companys, el 19 de juliol del 36, apareix com a un vencedor de l'aixecament militar. I no obstant, el poder se li escapa de les mans, com si fos, diríem, aigua recollida amb les mans, i
Realment, al començament de la Guerra Civil, tira per terra tots els seus esforços durant tots els mesos anteriors de normalització política democràtica a Catalunya. Ell torna de la revolta del 6 d'octubre, no sé si és carmentat, però en tot cas el seu discurs és un discurs de reconciliació i no de venjança, quan arriba, i tot el seu esforç està en situar-se en el centre-esquerra i el més a prop del centre, des del punt de vista del panorama polític. La sortida de Comorera, dirigent de la Unió Socialista de Catalunya, del govern de la Generalitat, després de la resolució de Dencàs, que és l'únic conseller que no torna a ser nomenat, per Josep Maria Espanya, permet una remodelació simbòlicament rellevant del govern de la Generalitat amb el nomenament del doctor Corachán com a conseller de Sanitat, que és una figura independent però molt ben vista per la Lliga. Tenim el testimoni de Magí Moreta, un dels dirigents de les joventuts de la Lliga, de Can Buc, que en una conversa privada amb en Cambó, amb uns pocs, els diu que estan en negociacions secretes amb en Companys. Això poc abans, diríem, de que Cambó se'n vagi de creuer i tingui la sort de que li agafi l'exèrcit de la guerra viatjant amb el seu iot, Catalònia. Però el més rellevant no són aquestes converses privades, podríem dir-ne, o fins i tot aquesta remodelació del govern, sinó el fet que el Parlament de Catalunya, al revés de la que havia passat abans dels fets d'octubre, de la revolta del 6 d'octubre del 34, dona una sensació de normalitat considerable. La Lliga ha assumit el seu paper d'oposició lleial, llàstima que no ho hagués fet quan es va retirar a finals de gener del 34, desencadenant un procés que acabaria el 6 d'octubre, i la sortida d'un sector del sector d'estat català separatista d'Esquerra Republicana, no oblidin que Esquerra Republicana no era separatista llavors, col·loca en una línia més moderada el partit a l'hora que tornen al grup de l'opinió de Lluí i Vallescà i, en definitiva, tot l'esforç de Companys està adreçat a la normalització democràtico-liberal a Catalunya. Potser és massa tard, segurament és massa tard, però el que sí que cal dir és que l'oasi català, no puc entrar ara a fons en aquest tema, en bona part és una llegenda. És cert que hi ha molts menys crims, molta menys violència que en altres moments de la història de Catalunya i de la pròpia període republicà, però l'assassinat dels germans Badia a finals d'abril del 36, un crim impune, és un anunci que en qualsevol moment l'espiral de violència es pot posar en marxa. I no voldria deixar de recordar una cosa que generalment passa desapercebuda. El 19 de juliol fa uns dies que ha començat una vaga de transports de mercaderies a Barcelona. El sindicat de transports de la CNT era, en general, tenia una tradició de violència i les vagues de transports solien tenir havien tingut històricament una derivada violenta, de vegades molt violenta, als quinquennis república. Anava acompanyada d'una vaga de gasolineres i, per tant, en el moment que s'aixeca els militars, Catalunya no ha tornat, diríem, a convertir-se en una foguera, però, evidentment, el pretès oasi català podia esclatar en qualsevol moment. I no sabem per contagi de la violència que existia a Madrid i a algunes ciutats andaluses, sinó per incandescència pròpia. A diferència del 6 d'octubre del 34, el 19 de juliol del 36, Companys anava a enfrontar-se a un atac militar tenint la legalitat i la legitimitat de per seva. El 6 d'octubre havia tingut la legalitat en contra. I aquest aspecte moral no cal menyspreuar-lo. Els militars pensaven, hi ha un doble error de perspectiva. Companys, el 6 d'octubre, pensa que el 6 d'octubre serà com el 14 d'abril del 31.
I els mitjans es pensen el 19 de juliol, que el 19 de juliol del 36 serà com el 6 d'octubre del 34. Que passa molt poc temps entre una cosa i l'altra. I aquesta miopia, podríem dir-ne, és relativament explicable. Això explica que les columnes que surten de totes les casernes de la perifèria de Barcelona per confluir en el centre vagin pràcticament gairebé sense patrulles, diríem, d'avantguarda. Que una part de l'artilleria no es pugui emplaçar i, per tant, la superioritat d'armament de les militars resti en part neutralitzada. El que sí que està clar és que els que paren al cop és la Guàrdia d'Assalt. Frederic Escofet, com a comissari general de la República, havia aconseguit uns rellevaments als comandaments i s'havia assegurat que la Guàrdia de Salt no faria figa com els 6 d'octubre del 34. I la Guàrdia de Salt estava defensant la legalitat republicana contra uns insurrectes il·legals, que eren els militars. I llavors, paren el cop i a més tenen un 14% de baixes, el qual vol dir doncs, que realment van combatre. I quan les forces estan mig empatades a la plaça Catalunya, a la plaça Universitat, els que desempaten és la Guàrdia Civil, que és posada a última hora, després de molts recels per part dels dirigents de la Generalitat, al costat de companys i de la Generalitat. I companys doncs, els saluda des del balcó de la prefectura de la República a la Via Laietana, mentre es desfilen per la Via Laietana amunt per agafar la plaça Universitat, diríem, per dalt. De manera que quan el general Godet arriba al migdia des de Mallorca, després de revoltar-se allà, no va ser capaç de redreçar la situació i es va haver de retre a capitania. A Barcelona, la nit del 19 de juliol, al vespre, només quedaven dos focus de resistència. Les drassanes i les dependències militars a Colom i el convent carmelita de Diagonal, que sense complicitat per part dels frares havia servit, diríem, de refugi dels militars en retirada des dels cindors. Aquest fet va donar lloc a la llegenda negra, a la falsedat que s'havia disparat des de les esglésies contra el poble, en majúscula. I això justificava, entre cometes, l'incendi d'esglésies i convents i la persecució de la clergia que començà immediatament. Al vespre del mateix diumenge 19 de juliol, el parc d'artilleria de Sant Andreu, amb uns 30.000 fusells, va ser arrasat i saquejat sense que la Guàrdia d'Assalt enviada per evitar això fos capaç d'impedir-ho. Si durant el 19 de juliol els presoners, els que s'havien rendit, van ser respectats, no va ser el cas dels vençuts el 20 de juliol. La qual cosa ja indica com comença el desbordament de la Generalitat. El 20 al matí, Frederic Escofet, segons el seu testimoni, li diu a Companys, al president Companys, que la rebel·lió ha estat vençuda, i no solament a Barcelona, sinó que a tot Catalunya, i Companys respon segons Escofet. Sí, Escofet, molt bé, però la situació és caòtica. La xurma armada i incontrolada envaeix els carrers i es lliura a tota mena d'excessos. I d'altra banda, la CNT, potentment armada, és mestressa de la ciutat i té el poder. Què podem fer per posar-nos-hi? Escofet, doncs, respon que havia parlat amb el cap de la Guàrdia Civil, el general Aranguren, que aleshores era també el cap de la Divisió Orgànica Militar i amb el cap de la Guàrdia de Salt, comandant Arrando, i que tots tres coincidien en dir, cito Escofet, per establir l'ordre públic hauríem d'entablar una batalla tan important com la que acabem de viure, i no és possible. Com obligar els nostres guàrdies tan fatigats, però ebris i eufòrics per la victòria aconseguida, a entremetar-se amb aquells mateixos persones amb les quals han lluitat braç a braç contra l'enemic comú per uns ideals de llibertat? Si fèiem aquesta bogeria, d'intentar-ho, ara tampoc ho aconseguiríem. I Clàudia Mella, que és un dels que es presenta com a incitant a Companys a oferir resistència, reconeix el següent. Veieu els homes que l'encarnen, la força pública, desmoralitzats per l'exemple insuperable de desmoralització que els acaba de donar l'exèrcit.
ha afeblit el concepte de disciplina, abandonada la correcció vestimentària. Com es barregen amb els enemics d'ahir i com hi fraternitzen? Ja aixecant el puny com ells. I la Guàrdia de Sal, més propi al contagi, vol dir que la Guàrdia Civil, fa crits que fa poc eren encara subversius. O sigui, que els mateixos que estan... Que es presenten, com dient el company, resisteix i no et deixes arrossegar, doncs reconeixen la situació. Pensem que en aquell moment Mallorca i l'Aragó són en mans dels revoltats i la situació a València va trigar dies a decantar-se clarament pel bàndol republicà. És a dir, que Catalunya tenia el risc de restar aïllada. Aquests fets pressionaven a Lluís Companys, però també pressionaven els anarcosindicalistes. I això explica la famosa entrevista al Palau de la Generalitat, de la qual surt la creació del Comitè Central de Milícies Antifeixistes, on, encara que és una força multipartidista, els anarcosindicalistes tenen l'hegemonia, de facto. I segons la versió de García Oliver, per tant, una versió que podem mirar amb cert esperit crític, Companys els rep dient: «Hoy sois los dueños de la ciudad y de Cataluña, porque solo vosotros habéis vencido a las milicias fascistas». Això indigna el fet que diu, home, si ell sabia el que havia passat. «Y espero que no sabrá mal que en este momento os recuerde que no os ha faltado la ayuda de los pocos o muchos hombres leales de mi partido y de los guardias y mossos». Meditó un momento y prosiguió lentamente: «Pero la verdad es que, perseguidos duramente hasta ayer, habéis vencido a los militares fascistas. No puedo, pues, sabiendo cómo y quiénes sois, emplear un lenguaje que no sea de gran sinceridad. Habéis vencido y todo está en vuestras manos. Si no me necesitáis o no me queréis, como presidente de Cataluña, decídmelo ahora, que yo pasaría a ser un soldado más en la lucha contra el fascismo». Y afegeix una comparació molt desafortunada de que sou com... puc ser com una llimona que un cop es premuda, doncs es llenci. Si ens atenim a aquesta versió, Companys apareix claudicant, acceptant la llegenda que deia que la victòria contra els aixecats era només dels anarcosindicalistes, cosa que no és certa. Però va convèncer, amb aquestes paraules, els anarquistes que acceptessin la seva proposta. I realment, la creació del Comitè Central de Milícies Antifeixistes, encara que en principi sembla eclipsa la Generalitat, és una possible penyora, un possible esglaó cap a la reconstrucció del poder de la Generalitat. Companys necessita temps perquè es posin en relleu les contradiccions internes de la CNTFI, enemigues de qualsevol forma de govern, que exigeixin i es posin d'acord aquestes contradiccions responsabilitats de govern. El problema és que Companys no té temps. La Guerra Civil no li deixa temps. I la realitat és que la Generalitat només pot protegir les vides a base del passaport per abandonar el país o per mitjà de l'empresonament, perquè la Model està més segur que el convent, a la xeca del convent de Sant Elies. I només pot protegir el patrimoni artístic, eclesiàstic i privat amb la confiscació. Si en un primer moment això és agraït pels afavorits, en quan la terra catalana es perd en l'horitzó, es reconeixen com a desterrats, com a expulsats del seu país, i la major part d'ells van a la zona dita nacional. Perquè, esclar, el problema és que Companys no és capaç d'aturar els excessos de la revolució, que s'ha desencadenat com una resposta i una reacció a l'aixecament militar, sense el qual no hauria existit aquesta resposta revolucionària. I els governants no són només jutjats per allò que fan, sinó per allò que no fan i haurien d'haver fet. La primera deure és defensar la vida i la seguretat dels ciutadans. Bé, la tasca humanitària de la Generalitat en aquest tràgic estiu 86
va ser reconeguda, tal com he vist que s'ha dit ja aquí, doncs fins i tot per al general Queipodellano, en una de les seves xarles des de Ràdio Sevilla, dient doncs, que Companys havia deixat sortir de Barcelona més de 5.000 homes de dreta, diu ell. Que Déu se lo tenga en cuenta. Suposo que Déu ho va tenir en compte, però no el Tribunal Militar que condemna a mort a Companys el 1940. Bé, l'estiu del 36, el president Companys dona des del primer moment passos paral·lelament a acceptar el Comitè de Milits Antifeixistes, passos per restablir el poder de la Generalitat. I què és el primer que fa? Nomenar Joan Casanova president del Parlament de Catalunya, l'anomena cap, conseller en cap, en poder executiu de la Generalitat i es retira a un paper moderador, cosa que podia fer segons l'Estatut. Això va contra la separació de poders, però donem-li la volta i també els pot veure com que si el president del Parlament esdevé cap del govern en un moment en què el Parlament de Catalunya, podríem dir, està a la nevera, està arraconat, sense funció, és que no s'ha renunciat a restablir algun dia la normalitat liberal parlamentària democràtica republicana. I Casanova, conscient que el govern anterior doncs, no responia a la nova correlació de forces, doncs, nomena tres consellers del PSUC que s'acaba de fundar, més un, i per la fusió de la Unió Socialista, la Federació Catalana del PSOE, el Partit Català Proletari, el Partit Comunista de Catalunya, i que s'ha adherit a la Internacional Comunista immediatament, el PSUC. Però la CETEFAI i el BUM s'hi oposen i tenen prou força per vetar aquest govern. I passen per l'humiliació de que Comorera, Lluís Ponsetti, Vidiella, doncs, se'n van una temporada de Barcelona, i han de deixar, diríem, el poder amb la cua entre les cames. L'únic que continua és el representant de la Unió de Rabassaires, Josep Calvet, que durarà com a conseller d'Agricultura tota la guerra. El segon intent de la Generalitat de Companys, encara que no va ser una iniciativa seva personal, per reprendre la iniciativa, va ser l'expedició a Mallorca el 13 d'agost, però va ser un desastre. Primer, per impreparació, segon, per la intervenció italiana i tercer, per la negativa del govern de la República a donar un suport a que l'esquadra de guerra en mans majoritàriament dels republicans donés un suport a l'operació. I aquesta operació Mallorca despreciada des de Madrid, doncs, el que farà és que aquest fracàs, que Mallorca sigui un portaavions, diríem, comodíssim, des del qual bombardejar la costa valenciana, catalana i murciana durant la Guerra Civil. Més i mig després de començar la Guerra Civil, era claríssim que el govern de la Generalitat, sense la CETEFAI ni el PSUC, i el Comitè Central de Milits Antifeixistes es neutralitzaven i es condemnaven a la ineficàcia doble. I realment, més que dualitat de poders, hauríem de parlar d'atomització del poder. És el mateix Comitè Central de Milits Antifeixistes el que té dificultat per ser obeït per una munió de comitès de barri, d'empresa, de milícia, etc. Aquesta manca de coordinació no pot continuar quan es veu que la guerra serà llarga. I quan es veu que el sistema de columnes de voluntaris no ha aconseguit ni recuperar Osca, ni Terol, ni ha arribat a Saragossa. I quan resulta que Madrid està en gravíssim perill. El 26 de setembre del 36 es forma el govern en el qual Tarradellas passa a ser conseller primer en funcions executives, substituint a Casanova, que Casanova s'ha manifestat contrària a la continuació del caos. I és vist, i cada dia s'ha convertit més, en la bèstia negra de la CNTFI, malgrat que havia estat un amic de la CNTFI fins al 23.
La diferència entre companys i, per exemple, el president Azaña, de la República, altres polítics, diríem, republicans d'esquerra, ni socialistes ni comunistes, és que ell tracta de basar la seva autoritat en una doble legitimitat, la republicana anterior a la guerra i la nova en funció del suport a les organitzacions obreres. I així s'ho diu clarament en la tardor del 36 amb la clausura de les jornades d'economia catalana, tal com ho ressenya el diari La Humanitat el dia 8 de desembre del 36. Sóc en aquest càrrec no pel que era abans del 19 de juliol, sinó per la voluntat de les organitzacions proletàries. I sóc perquè compto amb la seva conformitat. I sóc voltat i assistit per la confiança de tots els treballadors de Catalunya. Altrament no hi fora. De mi, feu-me el que vulgueu. Si em voleu llançar, llanceu-me. Ah, però si per la meva experiència política serveixo, utilitzeu-me. Si pel clima social que represento d'home demòcrata i republicà puc portar a l'obra de la classe treballadora un sector de responsabilitat, utilitzeu-me. I quan no sigui necessari, quan resti espremut com una llimona, llanceu-me fora. I aquesta comparació desafortunada de la llimona és el que ens fa pensar que, malgrat la nostra desconfiança respecte a les paraules que García Oliver, un anarquista, posa en boca de Companys el 20 de juliol, doncs són autèntiques. Ara bé, quina és la conclusió del discurs? Però, mentretant, obeïu i acateu les ordres del govern, en el qual totes les forces antifeixistes tenen representació. O sigui, disciplina, malgrat tota aquesta retòrica, diríem, proletària i revolucionària. En aquest mateix discurs, Companys deia, alguns republicans creuen encara, somien encara, que en el futur podran establir-se un panorama polític i social semblant al d'abans del 19 de juliol. Això no palesa més que la seva ceguesa i la seva manca de lleialtat, pois que no és possible, no seria ni just ni legítim això. No he dit, jo he dit i repeteixo que a les classes treballadores els ha arribat el moment que el poder polític pugui passar a les seves mans. I per això són elles les que han d'estar més interessades a vetllar per la puresa, l'honor, l'aptitud i l'encert de l'obra governant d'avui. Sí, les organitzacions obreres estan al govern, que siguin disciplinades i obeeixin els pactes dintre del govern. En resum, reconeix l'hegemonia obrera, però a canvi reconstrucció del poder de la Generalitat sobre una base de legitimitats noves. El més trist és que ni Companys ni Tarradellas són capaços de defensar i preservar la seguretat dels seus propis col·laboradors més propers. I això és com una mena de mesura del caos existent malgrat l'entrada de la CTFI i del PUM dins del govern de la Generalitat. Primer s'ha d'anar l'exconseller Espanya de Governació, després Ventura Gassol, quan encara és conseller de Cultura, ha de fugir a França, tot dissimulant el seu exili en la missió d'organitzar l'exposició de l'art català a París. Al desembre passa el mateix amb un alt funcionari del Consell de Finances, que és Manuel Carrasco Formiguera, que ja ha sabut que s'ha enviat a Euskadi, fet presoner i ja posat per Franco. Companys i Tarradellas siguin capaços de garantir la seguretat personal dels seus col·laboradors amenaçats. Esquerra Republicana tendia a disgregar-se amb l'aprovament d'un sector al SUC i a l'UGT, un altre a la CNT-FAI i uns darrers al nacionalisme més radical i completament marginat d'estat català. En aquesta conjuntura és quan sorgeix doncs, el rumor de complot contra Companys i contra els anarcosindicalistes de la tardor de l'any 36. Bé, no puc entrar a fons en això, en aquest suposat complot contra Companys,
Un complot que si hagués estat cert, doncs hauria estat contra l'Empar, contra Companys, en tant que Empar, suport dels anarcosindicalistes. Però tot sembla indicar que el comissari general de Republic revertís el secretari general d'Estat Català i el que encara era president del Parlament de Catalunya, encara era Junís i acabava de ser cap de govern de la Generalitat, Lluís Cànovas, doncs simplement estaven comentant hostilment la situació en el despatx de Revertés. El fet és que Revertés, que no sembla que tingués un comportament gaire honest, aprofitant la seva autoritat per, diríem, saldar comptes privats, però vull dir, els denuncia. Això doncs, ha estat bastant estudiat, però al final el que es treu com a conclusió és que ni era viable ni ningú podia pensar en un complot per separar Catalunya de l'Espanya republicana i sota el protectorat de França, ineludible, pactar un armistici amb Franco. Això és surrealista, perquè però és el que es va rumorejar en aquell moment i el que va sortir a la premsa estrangera. En primer lloc, per una cosa molt simple, un dels motius principals dels militars revoltats és acabar amb l'autonomia de Catalunya, no negociaran la pau per separat amb Catalunya. Després, França no estava per la feina i la protectorat de França era indispensable. I ho sabem per la documentació de Quai d'Orsay, estudiada del Ministeri d'Afers Exteriors francès. I va ser l'únic moment en què no hauria sigut possible una intervenció del poder central contra un acte d'aquesta naturalesa. Perquè després ja això seria absolutament impossible. Les altres vegades en què es tornaria a parlar d'un complot separatista com a rumor és, per exemple, la tardor de l'any 37, serà per justificar la minimització de l'autonomia catalana per part del govern de la República. Crea, diríem, un rumor d'infidelitat per justificar, diu, la mateixa perquè era mia. És a dir, que és en definitiva una manera, diríem, d'infectar l'opinió pública per justificar una política antiautonòmica. Azaña, el president Azaña i altres governants republicans de tots els partits espanyols van acusar la Generalitat d'usurpació. Més que d'usurpació, hauríem de parlar de suplència, perquè l'Estat havia fet figa a Catalunya després del 19 de juliol. S'havia eclipsat. Quan es tira encara doncs, que Companys exerceix doncs, la commutació de pena de mort per una part dels militars revoltats i condemnats a mort, doncs diu que això, Azaña diu que li estava usurpant una prerrogativa seva, doncs ho fa doncs, perquè si espera la comunicació amb Madrid és una problemàtica. Bé, passo per sobre de la crisi en la qual el PSUC aconsegueix excloure Andreu Nin, conseller de Justícia i per tant el PUM, i per tant quan comença a alterar-se la correlació de forces i la CNTFI comet l'error de creure que això del PUM i el PSUC és una picabaralla entre marxistes, doncs que no li importa, no? Però pensem que, esclar, la rereguarda està armada fins a les dents. Ho diu Diego Abad de Santillán, un conseller anarquista de la Generalitat el desembre del 36. Escriu en Por qué perdimos la guerra. No podemos callar el hecho de que mientras en el frente de Aragón solo teníamos 30.000 fusiles, en retaguardia, en poder de los partidos y organizaciones, había alrededor de 60.000 con más munición que en el frente donde estaba el enemigo. I no solament en els de la CFI, perquè si no tenies armes no existies políticament. Per tant, esclar, veiem com
Landon Davis, que és l'anti-Orwell, o sigui, és el que dona la versió, podríem dir-ne, més favorable a Esquerra Republicana i al PSOE, doncs diu que des d'un local de l'Esquerra Republicana, quan arriben els fets de maig del 77, disparen amb una metralladora. O sigui que surten tanquetes al carrer patrullades pel PSUC, vull dir, per gent del PSUC. O sigui, vull dir, no era només la CNT FAI la que tenia armes, encara que era la que havia agafat més armes al començament de tot. La cosa s'havia anat reequilibrant. El que està clar és que amb aquesta disjuntiva que alguns comentaristes s'han tret ara, comparant-ho amb la Guerra Civil, cosa molt diferent, no? Però vull dir, entre primer guanyar la guerra i després fer la revolució, o fer la revolució per guanyar la guerra, el perill de que es perdi la guerra i la revolució, doncs hi havia una discrepància profunda entre uns i altres. I Companys queda molt impressionat pels fets de la Fatarella de l'hivern del 37. La CNT FAI s'havia compromès a respectar la petita propietat agrària. Les col·lectivitzacions havien de ser voluntàries en l'agricultura. Era d'alguna manera una mena de conseqüència de la mentalitat del Front Popular. Però a la Fatarella, un petit poble, diríem, de la Terra Alta, doncs, una minoria d'anarquistes intenten imposar a una majoria de pagesos modestos que són d'Esquerra Republicana, del PSUC, de la Unió de Rabassaires, una col·lectivització. Aquests es resisteixen, expulsen a la minoria anarquista del poble i llavors venen patrulles de control, que en realitat de descontrol, fins i tot d'Hospitalet del Llobregat, per imposar la col·lectivització. Sobre la falsedat que allò era una conspiració feixista, que era una etiqueta molt utilitzada en aquella època. Bé, després de rendir-se, moren dos col·lectivitzadors anarquistes en l'atac, després es rendeixen, assassinen a 32 pagesos i la resta només són salvats per la Guàrdia de Salt, que arriba tard, a base de fer-los presoners i portar-los a la Model de Barcelona, de la qual no sortiran fins després del fet de maig del 37. I Companys va a la presó i al veure aquells pagesos, que coneixien molt bé la pagesia, que són pagesos modestos, aquests no són feixistes, se n'adona que no pot ser que es repeteixin fets com el de la Fatarella i que fatalment s'hauran de repetir. Llavors és quan dona suport al projecte de decret de dissolució de les patrulles de control i de creació d'un nou cos únic, mixta, barrejat, de guàrdies civils, de guàrdies de salt i de membres dels patrulles de control, amb una clàusula utòpica. No havien de pertànyer a cap partit polític. Això en aquell moment era absolutament utòpic. Però bueno, estava en el projecte. Els consellers de la CET dins del govern ho accepten. I no ho accepten simplement perquè siguin uns desgraciats, no. Ho accepten perquè recuperar la unió del poder polític i repressiu de la violència legítima és indispensable en aquell moment. El problema que tenen és qui controlarà aquest poder unificat. I els anarcosindicalistes es temen que no seran ells. D'aquí que els consellers ho aproven, però després la FAI de Barcelona ho desaprova. I entrem en una inacabable crisi política des de març del 37, mentre la Guerra Civil continua el seu curs i el front d'Aragó està inactiu, però no així el front del nord i el front a Màlaga, etc. Finalment, ja ha sabut, doncs, la telefònica és ocupada per un contingent de Guàrdia de Salt per ordre del conseller de Governació, de Seguretat, que es deia l'antic de Governació, Artemi Guadec, que d'Esquerra Republicana, però no aconsegueix ocupar la telefònica. La telefònica estava en mans de la CNT i interrompien les converses entre el president de la República, el cap del govern, l'Arau Caballero, cap del govern resident a València, en fi. Això formava part, diríem, del control d'un govern en guerra, diríem, de les comunicacions, igual que de la República. Al mateix temps, poc temps abans, s'havia recuperat, la Guàrdia de Salt havia recuperat el control de la frontera a Puigcerdà, amb la mort del Cojo de Màlaga,
un anarquista. Hi ha una sèrie de fets que fan preveure la topada dels fets de maig de 37. Però, clar, això és un fet escandalosíssim. Una guerra civil a la Reguarda en plena guerra civil. En plena guerra. Bé, Osorio Gallardo, amb el seu famós llibre sobre vida i sacrifici de Lluís Companys, ell va ser defensor de Lluís Companys, com s'ha sabut, el 6 d'octubre, després del 6 d'octubre del 34, diu que té documentació que demostra que Companys, al veure que la Generalitat no té forces per acabar amb la revolta, demana auxili al govern de la República. I quan ara el cavaller li diu doncs, això, haurà d'anar acompanyat d'una cosa que preveia l'Estatut, no? Que és la confiscació de la competència del Republic per part del poder central. Companys ho accepta. És a dir, tard i malament s'intenta la recuperació de la unitat del poder polític. Companys s'està inclinant, però Comorera, enfront de Tarradellas, que és més procliu a continuar, diríem, les concessions als nostres sindicalistes, i això comporta un desastre. La primera retallada grossa de l'autonomia catalana. Els 5.000 guàrdies que arriben a Barcelona quan s'està acabant el conflicte, s'ha dit que arriben a deshora, perquè ja els anarcosindicalistes, diríem, han donat ordre, diríem, de no continuar la lluita. Però és que sense ells la lluita no hauria acabat, i el que és pitjor, vull dir, van anar desarmant arsenals privats, sense ells no s'hauria pogut acabar amb les patrulles de control i desarmat, i no s'hauria pogut desarmar la rereguarda. Ho van estar fent durant tot l'estiu. Capaç d'aquests guàrdies sí que arribaven amb una postura de força que arriba de l'exterior a donar lliçons, com si a Madrid o a la resta d'Espanya no hagués passat el mateix que havia passat aquest desbordament que havia passat a Catalunya, amb la conseqüent desmoralització de la policia. Aquests eren uns forasters que començaran a donar pals de sec en la repressió, juntament amb el CIM, un invent inevitable en tota guerra, un servei d'informació militar, però que es convertirà en un organisme de repressió de la rereguarda cada vegada més descontrolat. De manera que els anarcosindicalistes abandonen el govern de la Generalitat, com abans havien abandonat el govern de la República. A partir d'aquest moment, el govern de la Generalitat, Companys, recupera les funcions executives fins al final de la guerra, i la guerra serà, i fins al final de la guerra, el govern de la Generalitat serà un govern bipartidista, diríem, pràcticament Esquerra Republicana PSUC, on Tarradellas s'ha quedat només de Consell de Finances. I així s'arriba a un deterior progressiu de l'autonomia, que jo dic de guerra, que altres diran autonomia extralimitada o extralimitació autonòmica del començament de la Guerra Civil. Què passa? Doncs d'acabar amb la competència de guerra, que era una extralimitació per part de la Generalitat, ha comportat també la confiscació de l'ordre públic, que no competència plenament estatutària, i a continuació anant doncs, confiscant indústria de guerra que estava coordinada per la Generalitat, proveïments i justícia. Perquè els jutges havien de ser nomenats a Catalunya per la Generalitat i comencen a existir uns tribunals contra l'espionatge i l'alta tensió de guàrdia, que actuen de manera sumària, sumaríssima, i que no presenten garanties de cap mena pels encausats i que no són nomenats per la Generalitat. I Boix i Impera, rector de la Universitat de Barcelona, que s'ha convertit, a més, en conseller de Justícia, presenta innumerables protestes contra extralimitacions, contra abusos, fins i tot contra crims, perquè si restablir l'ordre públic i la seguretat dels ciutadans havia semblat la justificació de retallar l'autonomia de Catalunya, ara resulta que agents del CIM cometen, en proporció molt inferior a dels primers mesos de la guerra, és cert, però cometen també assassinats polítics, es troben cadàvers al Garraf, etc., de gent treta
de les presons de l'Estat, doncs tot això porta, tot això es creu ja quan el govern de la República es trasllada de València a Barcelona. Llavors, Companys es troba en la següent situació. L'agost s'ha tornat a reunir el Parlament de Catalunya, primer senyal de normalitat, ha tornat Casanova, a pesar de que el Beta, els 5 diputats del PSUC, doncs és rehabilitat per la gran majoria, perquè són d'Esquerra Republicana, com en el Parlament del 32, i el Parlament s'autoprorroga el mandat. En què es basa? Es basa en dir el president de l'Assemblea Nacional Francesa que durant la Primera Guerra Mundial s'havia prorrogat el mandat. Bueno, això no entra en la discussió de la base d'això, però evidentment això suposava que també se li acabava el mandat. O sigui, s'havien de fer eleccions. Ara, era utòpic fer eleccions, perquè precisament els fets de maig del 37 havien arribat, perquè com que no es podia solucionar la discrepància política amb les urnes, s'havia intentat solucionar amb les armes. Bé, llavors, Companys, quan se sap que el govern es trasllada a Barcelona, diu, a mi també se m'ha acabat el mandat, jo presento la dimissió al Parlament de Catalunya i no em presento com a candidat. Evidentment, això és una retirada estratègica. Companys sap que no té substitut, que no hi ha ningú en aquestes circumstàncies que el pugui substituir. Però al mateix temps, jo crec que també això indica una certa desmoralització, una certa mala consciència, per no haver un sentiment de culpabilitat, perquè sap que l'opinió pública li retreu no haver estat capaç ni d'evitar doncs, els excessos dels primers temps de la guerra ni els fets de maig del 37. I aleshores hi ha un fragment del seu discurs davant del Parlament quan el Parlament el reelegeix, i el reelegeixen no solament els diputats d'Esquerra Republicana sinó també els del PSUC. És una reafirmació del seu poder quan la Generalitat es veu, diria, amenaçada per el trasllat del govern de la República a Barcelona. Diu, val a dir el fet que havia hagut d'assistir, cito, al procés d'absurditats, de virtuts, d'heroïsmes, d'il·lusions, de desenganys, de neurosis col·lectives, etcètera, i que les directrius que assenyala la nova època de depuració i de direcció, creia jo sincerament que un home nou, no malmès ni atacat, ni en la realitat ni en l'ombra, ni en el judici ni en la crítica, amb raó sense ella, per responsabilitats passades, tenia les mans més lliures per dirigir la nova política que les necessitats de Catalunya i les exigències de la guerra reclamaven amb urgència. Al marge de la retòrica sí que hi ha un sentiment, diríem, de pèrdua de autoritat moral, de pèrdua de popularitat, d'estar cada vegada més discutit, però és insubstituïble. I Companys, en aquestes circumstàncies, com que la guerra està perduda, intenta una negociació a Londres i a París per un armistici, perquè Londres i París obliguin a Franco a un armistici seguit d'un plebiscit en què doncs, es vegi el futur d'Espanya, sense posar en perill l'autonomia de Catalunya, sense qüestionar en aquest plebiscit l'autonomia de Catalunya. I això és el que fan, i ho sabem per la documentació trobada per els investigadors, doncs Batista i Roca, enviat com a representant oficiós de Companys a Londres, i Rubió i Tudurí, enviat com a representant oficiós a París. Però en cap d'aquests documents es parla d'armistici, només amb la Generalitat, separació de Catalunya, que era en aquell moment absolutament inviable, de la guerra. Cap d'ells. Per tant, és una calúmnia que en aquell moment podia córrer. Però que la crisi enfront de Negrín, que en aquell moment encarna la resistència numantina, va existir, ho demostra el fet de que el president Estanya, en el seu famós diari, escriu, té una conversa a començaments d'agost de 1938 amb Companys,
el 14 d'aquest mes, i Azaña nota amb el seu diari, Azaña està molta por per el que li pugui fer en Erín, però anota. També ell, companys, és partidari de Miaja, el camp militar de Madrid, per a la successió, o sigui que estan parlant de succeir a Erín. El problema és que Esquerra Republicana, a través de Jaume Aiguader, que era el conseller que representava Esquerra Republicana i Catalunya en el govern Negrín, doncs planteja les coses, planteja la crisi per fer caure Negrín en virtut de la defensa de les competències de la Generalitat davant d'uns decrets que militaritzaven la indústria de guerra, la treien completament de mans de la Generalitat, militaritzaven la justícia política i en definitiva, doncs, deixaven a la mínima expressió l'autonomia real de Catalunya. Perquè el problema és que Negrín es presenta com un defensor de l'Estatut, literalment, i això és una hipocresia, perquè, és clar, i dic una hipocresia no en termes morals, sinó en termes polítics, perquè l'Estat havia vist augmentar constantment el seu poder i la seva influència sobre la societat en una societat en guerra civil. Pretendre que la Generalitat retrocedís als poders efectius que tenia abans del 19 de juliol del 36 era deixar-la molt petiteta, deixar-la les proporcions d'ella companys amb una carta de protesta a Negrín, i tots dos estaven a la mateixa ciutat, que va córrer aquesta carta amb còpies, que la Generalitat estava reduïda a les proporcions d'una antigua diputació provincial. És a dir, si una creix, si el poder de l'Estat creix, el que no pot ser és que la Generalitat quedi fora de qualsevol participació en aquest poder creixent, perquè llavors es rebaixa. I això, i Negrín diu, no, jo no toco la Generalitat. I l'havia tocat de quina manera, amb la confiscació indefinida d'una qüestió important com l'Ordre Republic i la censura prèvia de premsa. No cal oblidar-ho, això. Bé, així s'arriba a la crisi d'agost del 36. El problema és que Azaña i companys estan d'acord amb el tema de l'armistici i que s'ha de fer caure a Negrín. Segurament estaven en una utopia. Franco en aquell moment estava massa avançador per pensar en un armistici, per acceptar amb mediació estrangera. I tenia el suport incondicional de Hitler i de Mussolini. Per tant, no. Això potser era utòpic, segurament era utòpic. Però el que no podia ser és que Azaña el que no estava disposat era a donar suport a companys i a Esquerra Republicana en la crisi per fer caure el govern Negrín sobre la base de la defensa de l'autonomia de Catalunya. Perquè Azaña i Negrín, en l'única cosa que estaven d'acord, era contra l'autonomia de Catalunya. I aquest és el problema. Al final, la falta d'unit, la conspiració, com si diguéssim, si és que es pot parlar de conspiració, queda en l'aire i Negrín passa de l'autoritat del president de la República i diu, només han dimitit dos ministres, Aiguader i Rujo, basc, nacionalista basc, com a ministre sense cartera per solidaritat, i això s'arregla amb una simple remodelació. I en comptes d'Aiguader posen en Moix, que és del PSUC, però no a Comorera, atenció, no és fill de Comorera, el creu massa catalanista, i en comptes d'Irujo doncs posa a un ministre doncs, de nacionalista, però no del Partit Nacionalista Basc, que se n'entera perquè li diuen, perquè no ha estat consultat. Bé, així s'arriba, en definitiva, a la caiguda de Catalunya, després de la Batalla de l'Ebre, on Catalunya esgota les últimes reserves humanes i materials que té. I això és molt important, perquè la versió de Catalunya es rendeix sense resistència, no té en compte, primer, l'ocupació de la meitat d'Aragó des de Catalunya, segon, que hi havia 30.000 soldats catalans, voluntaris i forçosos, lluitant al front del centre d'Espanya, i tercer, doncs que la batalla de l'Ebre és la batalla més mortífera de tota la Guerra Civil, i aquí els sacrificats són sobretot els catalans, especialment de la lleva del Libero. Aleshores, quan ja Negrín ha decidit doncs, que no hi ha més remei que abandonar Barcelona amb tota la policia, li diu a companys que faci alguna arenga per la ràdio adreçada a la població. I llavors, el 20 de gener,
company s'adreça per ràdio dient coses com aquesta. La dignitat, la conveniència, les possibilitats i les esperances, els fets de tota la seva cruesa, ens obliguen a multiplicar els recursos a fi que cada arbre, cada mata, cada racó i tots els pits i braços de Catalunya es converteixin, pits i braços perquè de fossers hi havia pocs que dispareixin, es converteixin en fortalesa vivent on s'estavelli la força dels invasors. Davant nostre no hi ha res català ni res espanyol. És la invasió estrangera de països que no reen un tota expressió de llibertat individual i col·lectiva. Catalunya és una consciència definida i és una realitat. En aquesta guerra catalans ens ho juguem tot, fins i tot el nom. Aquest discurs és patètic perquè el 26, doncs, bueno, vull dir que el 23 de gener, al matí, Negrín dona ordre, això passa el 20, ordre de retirada cap a Girona, de tothom, i el 26 de gener, doncs, Barcelona és ocupada per les forces dites nacionals sense resistència. I companys, quan arriben a la frontera, li retreu a Negrín, com és que m'has fet dir això, no? Com és que m'ha fet dir això? Diu, oh, perquè jo no ho podia dir perquè jo era ministre de la guerra i havia de saber com estaven de malament les coses. Vostè només era president de la Generalitat, no havia d'estar informat i podia dir això. Però és evident que aquesta arenga, en aquest moment, desacredita a un company obligat al desterrament. Un company que ha d'entregar l'última restes del tresor de la Generalitat a Negrín i al govern de la República i passar, diríem, en la misèria més total la frontera, cosa que no passava amb els nacionalistes bascos que ja tenien diners a l'estranger, i quan havien quedat, i això és simbòlic, de passar a Massanya i Negrín per un pas il·legal però no vigilat, evitant doncs, l'amuntegament d'exiliats als passos regulars, doncs Massanya decideix passar abans, sense avisar, per dir jo sóc més important. I quan arriben Companys i Aguirre, el president nacionalista basc, es troben que els gendarmes no els esperen, però bueno, passen d'aquesta manera, podríem dir-ne, com si haguessin fet tard, quan en realitat se'ls ha donat, com es diu vulgarment en castellà, se'ls havia donat esquinazo. Comença l'exili de Companys, les discriminacions i les discrepàncies entre els dos partits que constituïen penosament el seu govern eren tan grans, enmig del desastre, donant-se la culpa respectivament, que Companys, a diferència d'Aguirre i dels nacionalistes bascos, no és capaç de formar un govern de la Generalitat a l'exili. I aquí ho deixo, agraïts per la seva atenció.